Poder veure i comparar és un dels principals objectius de les jornades de portes obertes que ha celebrat l'Institut Balear d'Habitatge i Babi a Andratx. Fins ara, les persones que volien accedir a un habitatge de protecció oficial només coneixien la seva futura llar en el moment de l'adjudicació. Ara hi ha una nova proposta. La gent, quan cerca un pis, va veure una sèrie de pisos, els pot veure, pot comparar, pot veure quines qualitats, etc. i fer-se una idea de quina serà la seva casa, no? Llavors, la jornada de portes obertes el que vol és això, que la gent els pugui veure antes, se pugui fer una idea, pugui veure quin tipus de pis s'adapta millor a les seves necessitats. Els nou habitatges d'Andratx formen part dels 400 adquirits per la Conselleria d'Habitatge i que formaven part del Mercat Lliure. Des de la Conselleria es destaca el paper dinamitzador de l'economia que suposa adquirir habitatges de promoció privades i posar-les a disposició pública. Un avantatge pels constructors i per la ciutadania. Una de les diferències es troba en el tipus i qualitats de les futures llars. Bueno, claro, és un caramelo pues, qui ho pugui comprar, pues, perquè també m'ho hem de fixar aquí on estem. Justament l'edifici està en el límit de lo que és el poble d'Andratx i té pues, un entorn molt agradable en així comple. Per això és tan important l'espai exterior d'aquestes vivendes. Els nou habitatges d'Andratx tenen una superfície de 85 metres quadrats amb un preu mitjà de 167.000 euros i s'inclou garatge i traster. Per accedir-hi s'ha de presentar la documentació requerida abans del 30 d'octubre a l'IBABI.